Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes un dia més al Mosaic de les Comarques de dimecres. Com comencem els dimecres? Jugant a videojocs, parlant d'esdeveniments últimament, de videojocs, cosetes que ens esperen. I aquests llançaments també, cuidado que viene por ahí, molts llançaments venen esta setmana. Alberto Calatagamer, què tal? Pues mira, esta setmana està completeta, en venen 4, parlarem de 3, la setmana que ve tal volta rescatem el que falta perquè està més buideta. Vale, perfecte. Però de moment avui parlarem de 3 llançaments, no obstant, comencem amb una xicoteta breu notícia. Vinga, va. Notícies d'Alberto. És la primera que tenim i és que la setmana que ve està carregada d'esdeveniments. Al llarg del dia d'ahir se'ns van anunciar 3 presentacions. És principi d'any i les companyies al final volen dur-nos coses, ja vam tindre la de Nintendo i ara, Sí? pues mira, PlayStation presenta el seu State of Play. Vale. Això seran els llançaments que trobarem en Per a 2023, PlayStation. 2024. N'hi ha que dir, no és tan llarg com el Nintendo Direct que durava 40 minuts, este dura al voltant de 20, Ah, al igual que que ràpid. al igual que el de Pokémon, que també dura 20, no s'excedixen tant. I el de Pokémon és específic dels jocs de Pokémon. Sí, perquè Això Pokémon és més es cridaner. va independitzar com a marca de Nintendo i preferia anunciar-ho... És l'Andorra de Nintendo. preferia anunciar-ho a banda, no? I després, d'ací 2 setmanes, tenim un esdeveniment de Level 5. I què és Level 5? Recordem que en el Nintendo Direct se'ns va anunciar el retorn d'aquest estudi a Occident, a Europa, amb sagues com Professor Layton, Fantasy Vale, Life sí. i la nova IP de, aquest joc de detectives. Bé, també ara amb l'anunci de l'esdeveniment de Level 5 ens confirma que també tornarà Inazuma Eleven, la saga de jocs a Europa. Així que bé, esperarem fins el 27 de Level 5 i les altres 2 les comentarem la setmana que ve així al programa. Perfecte, superbé. De les 3, quina és la que més t'apeteix veure? Pot ser Pokémon? Level 5. Sí? Level 5. I les altres no? Bueno, Play, A veure, és que tu no eres molt de Play, tu eres de PC. a veure, si a mi me trauen els jocs en PC a la llarga jo no tinc problema. Me lo presenta i ja està. Jo sempre he sigut també dels que diu que PlayStation és dels estudios que té també molt bons jocs. A mi m'agraden els que més m'agraden són els de Nintendo, no és cap secret, però PlayStation té estudis molt bons com Naughty Dog, com Sucker Punch, com... ho sabem de sobres, així que també tinc ganes de veure què és el que ens poden oferir els de PlayStation, així que ja veurem la setmana que ve. I ja està, ja veurem. Comencem ara sí els llançaments, en tenim 3 aquesta setmana, més eixa minisecció retro que, com vas recordar la setmana passada, doncs parlarem del Tetris. Tinc moltes ganes de conèixer la història. Vam dir que tornaríem a parlar de videojocs. I per què parlem de Tetris? Doncs Sí. perquè aquesta setmana també s'ha anunciat una pel·lícula que serà exclusiva per a la plataforma Apple TV. Sí, que és una no la verà nadie. No tiene pinta, no. És una pel·lícula de Tetris, que de fet és Hiroshi Yamauchi, un dels antics presidents de Nintendo. Sí. I ja la pel·lícula es veu al tràiler, així que... El tràiler de la pel·lícula Tetris és jo preparant un maletero per eixir de viatge. Sí, clavant-ho tot ahí en... Tu. No sé, és una cosa que ningú s'esperava, no? I pues, aprofitant aquest caché de que s'ha anunciat, pues, jo porto Tetris avui a la secció retro. Ara. Bé, comencem amb els llançaments, si Ara us pareix. sí. Kerbal Space Program 2? I si vols, en fem un kebab. Vinga, fem un kebab. Kebab, sí, és un Bueno, xiste vale. molt roïn. Se ha intentado. En ese bingo de chiste malo sería chiste muy malo. Estic furtant-te el... Estàs furtant-me, però jo m'he preparat uno més xulo. Bé, així tenim el logo. Vale. Què és això? Això és un títol molt llarg, primer. Això, a veure, és que és un early access, començant per així de dir, no és Vale, un joc que... complet. Un early access és un joc el qual es llança i els usuaris doncs, tenen feedback amb l'empresa i comenten què tal els pareix, no? Per exemple, Microsoft ho va fer amb Grounded i bé, doncs així tenim. Bé, Kerbal Space Program, el primer es va llançar al 2011. Sí. Fa anyets. una dècada, més d'una dècada, de fet. És que jo sent que fa poquet, però ja, és que ja fa molt, la veritat. I què és un Kerbal? Doncs el Kerbal és el nom dels personatges que protagonitzen aquest joc. Bé, són
personatges humanoides però tenen la pell verda i un cap cilíndric i enorme respecte al seu cos. Val? El joc és un simulador un simulador de viatges espacials i gestió de recursos. Val? He d'agrair, i salude de pas, al meu amic Darío, que li encanta aquest joc, el primer, juga cada 2x3 i ens diu què jugueu, què jugueu. No és el meu tipus de joc, però bé, he de dir que jo no haguera sabut explicar de què va el Kerbal Space Program, que ara ho diré, sense la seva ajuda. Vale, i de què va? Mira, doncs tenim tres Citando a Darío. Tenim tres modes al primer joc, ¿vale? Estem parlant del primer joc perquè el segon és un early access i després comentem les novetats un poquet. El primer és la carrera, no? Tenim el mode carrera, carrera. el mode ciència i el mode lliure. Vale, al mode carrera podem dir que, mira, tenim que anar construint les diferents parts per al nostre coet o nau i aquestes parts les construïm gestionant els fons, que venen a ser els diners, dins del joc. Val? Aleshores, una vegada construïm aquests coets i tal, podem viatjar i anar a nous planetes. En aquests nous planetes podrem realitzar experiments, que són missions que ens atorgaran puntos ciència. I què són els puntos ciència? Què són? Pues, m'encanta, a mi sí que m'agrada el joc. Existeix un arbre d'habilitats dins del joc anomenat Àrbol de Tecnologia que bàsicament quan puja de nivell t'atorga puntos ciència i aquests puntos ciència el que fan és desbloquejar-te nous components per a poder crear nous vehicles i poder anar a llocs més llunyans que no podies anar amb la nau anterior o el que siga, perquè de fet el sistema planetari que incorpora el joc té 9 planetes i una de fet de les novetats del Kerbal 2 és viatges galàctics. Sí, per així dir-ho, és a dir, que ja no és un sistema, per així dir-ho. Vale. Bé, intersistemàtics. Sí. Algo així, raro. On està la clau del triomf d'aquest joc? Jo dic la clau, jo en el bolso tinc algunes, jo també tinc una a la butxaca. Vale. La clau del triomf d'aquest joc és, com dic, la properania amb els jugadors. Vale. Escoltant-los constantment per atorgar actualitzacions al joc, al primer i ara al segon, no? Per això és un early access. Bé, no obstant, aquest mode carrera, que no he dit, el mode ciència és com el mode carrera, però sense les fonts d'ingressos, és a dir, està centrat únicament en el progrés científic de, anar creant coets i naus i avançar científicament parlant, sense aquest límit de les fonts d'ingressos, i després el mode lliure és fas el que vols, bàsicament. Bé, en l'Early Access només trobem el mode lliure. Hi haurà un nou mode, que ja està confirmat, que no se sap res, però això ja és mera especulació, serà una campanya, un mode història. El mode carrera del primer joc també podríem dir que és un mode història, per així dir-ho, entre moltes cometes. Bé, segurament este mode nou del segon joc agafarà elements del mode carrera i el mode ciència per confeccionar-se. Bueno, està bé. T'agradaria jugar al joc? A mi sí que m'ha agradat, el tràiler m'ha agradat molt. És un joc que... És que a mi els tipus de gestió de recursos i tot això a mi m'han acabat d'agradar, no? Per exemple, a veure, és una altra cosa que no té gens a veure, no? Però, per exemple, Clash of Clans als mòbils, també has de jugar un poquet en aquest paper, no? De, a veure, doncs ara en gastes diners en això o en l'altre, fortific... Aquest tipus de jocs a mi no m'agraden massa i és una comparació molt... que pareix que no tinga res a veure, però sí però no, val? És a dir, els jocs de gestionar recursos a mi no m'acaben d'agradar i és per això que tampoc sé posar-te un exemple més proper o més concret. Però bé, el Kerbal té el seu públic i ha dit que el meu amic està encantat de que isca aquesta seqüela. Que bé. I encantat de que parle d'aquest videojoc al programa. Pues ja està, i hem començat aixina en els llançaments. Kirby's Return to Dreamland Deluxe. Abans d'això vull destacar que també el Kerbal ha fet nombroses col·laboracions amb la NASA i altres agències espacials
per fer el joc el més realista possible i de fet la ESA, la europea, l'Agència Espacial Europea, Sí. va finançar un event que va realitzar el primer Kerbal farà uns anys. No sé exactament de què era l'event, però que vull dir que té el suport oficial de les agències espacials, que això està molt bé. Que bé. Bueno, Correcte. genial. Ara sí que passem a Kirby's. Sí, Kirby's Return to Dreamland és un videojoc nou que, bueno, no és nou, és un videojoc que és de la Wii i que ara ens retorna a Nintendo Switch amb aquest subtítol de Deluxe, ¿vale? I... ¿De quién es? De Kirby. Del Deluxe. És Deluxe. És Deluxe, és Deluxe. Tinc Kirby's, què és el que ens conta aquest videojoc? I per què ara és Deluxe? Doncs perquè porta moltes novetats. Vale, quines Mira, novetats? expliquem primer la història. Vale. Els personatges ens topen amb Maglor, un personatge carismàtic i a la volta enigmàtic, no? I han d'ajudar-lo per reparar la seva nau i pues bé, anar per diferents llocs del planeta Pop, no? I bé, és un plataformes en scroll lateral, és a dir, de costat. I bé, com tots els Kirby's, la premissa, pots absorbir enemics per a adquirir les seues habilitats còpia i emprar-les al teu benefici, per exemple, per trencar coses al nivell i desbloquejar coses ocultes o batalles contra els jefes en els punts dèbils, a veure qui li fa més mal o no. Eixa característica dels jocs de Kirby, d'adquirir les habilitats de l'enemic, i bé, novetats, doncs en té per un tubo. Però un muntó, de fet, me les has posat per ací, un munt de minijocs, nou mode fàcil, nou disseny artístic, ordenadetes, això, les noves habilitats, arena, meca, festival... Exactament. Noves habilitats trobem 3, dos d'elles noves que no s'havien vist mai a la franquícia, que són arena i meca, i l'habilitat de festival que ja vam veure fa 2 entregues en Kirby Star Allies de Nintendo Switch. També tenim un nou epílog, és a dir, després de la història principal se desbloqueja un nou capítol amb nous nivells de Maglor, que això de fet es va anunciar al directe, ho vam comentar així breument. Sí, però ara... I ja dic que és una epopeia en la que bé, el personatge tindrà que recuperar els seus poders. Sempre està bé que añadisquen nous nivells. A part han añadit també, com has vist, un món de minijocs, 10 concretament, que són un caramelet per al fan de la saga perquè m'apeteix jugar un muntó. Homenatgeja des de... Homenatge. Des de... Que difícil, Dios mío. Des del primer joc fins a la Tierra Olvidada, que va ser l'anterior d'este, homenatja tots els jocs en aquest món de minijocs, per no parlar d'aquest nou mode fàcil en el que Maglor apareixerà per ajudar-te, donar-te vida i salvar-te si caus, no? Este és el mode per a xiquets més fàcil. I també aquest nou disseny artístic que, de fet, veiem línies alrededor dels personatges, com tot més cartoon, els entornos... És una imatge superatractiva. Els entornos s'han fet molt més detallats i és un estil visual que si el compares en el de Wii és que és preciós, és meravellós. És superbonic, a més utilitza una gamma cromàtica molt xula, no? I és un joc que mereix el preu per al que ha eixit, perquè n'hi ha moltes vegades que malauradament Nintendo ens trau un joc sense apenes canvis d'una consola anterior a 60 euros i este sí que ho val. I este ens ha dut molts canvis que, ja dic, és un joc que a mi m'interessa, però com estem ahí en la coleccionista del Zelda, pues tindrà que esperar per lo menos fins a junio, fins a juny. Vale. A no ser que tisquen més cosetes y te hagan un poquito de oro. Es lo que hay. Alberto, no sé si vols afegir algo més de Kirby, però que la gent, que es gaste los dineritos i que disfrute, sobretot això.
I ara sí Que este que juego los vale. este juego los vale. I ara passem a l'últim joc, que és Star Wars Tales from the Galaxy 8. Mare. A veure, polemiquilla. Mira, Alberto, ¿está Star Wars o no está? No està, no està. No perquè... està? No està. Madre mía, no Però saps està. per què no està? Per què? Perquè, bueno, ahí podem veure debaix de PS5 el subtítol de PlayStation VR 2. És la nova generació de... Obligatorio. Clar, és la nova generació Vale. de realitat virtual, val? Sí. Respecte als antecessors. De fet, ha eixit aquesta setmana, ahir crec que va eixir. Respecte a l'antecessors, ulleres de realitat virtual, és una bestiesa, tot el que implementa i tot el que tal, són molt cares, Clar. és a dir, aquest producte no és per a tot el món, és un nicho molt tancadet. De fet, És per a mega ultra fans de Play, mega ultra fans d'això, d'allò virtual, no? I de Star Wars. tenim les MetaQuest en PC, també estan les PlayStation 1 i ja dic, van vendre molt poquet, són una cosa que bueno, és per a un nicho de mercat molt concret. Bé, el problema és que aquest joc sí, no va vendre pràcticament res. De fet, això és un remaster del joc que va eixir per a les primeres VR i que ara retorna i que no soluciona els errors que ja tenia l'antecessor, així que s'han dut molt roïnes les notes que li han posat en aquesta versió en Ahead, aquesta versió més vitaminada, per així dir-ho gràficament. Per què? Doncs perquè mira, anem a començar dient que són tot passillos, són tot corredors, bueno, i els enemics estan ahí posats com si foren estàtics, amb la qual és molt fàcil. Tu has d'avançar pels corredors. O sigui, la jugabilitat és... És molt senzilla. Vale. A més, la intel·ligència artificial és tonta. És a dir... és que així ho diuen, en plan, que pareixen babaus, en plan, que no saben, l'enemic et té davant i potser no fa per... Bé, tu eres un repartidor del planeta este. Jo dic de correus. No, de correus no. No me recordo del nom del planeta. No sóc fan de Star Wars. Ui! Vale, és que he vist un personatge que m'encanta. Vale, seguimos. Però ja dic, és més el vendre't, oh mira, una experiència de Star Wars en primera persona, tu la vius, però després la realitat és que el joc no mereix res la pena. Per què? Quina llàstima. Principalment perquè a banda de que és car i és per a Play 5, que ja sabem que els jocs de Play 5 són molt cars, sí. També el fet de que dura 3 hores i mitja. En el cas de que sigues muy manco jugando, en plan, que no sàpigues jugar i que tardes. O sigui, jo, que a mi m'agraden els videojocs però se me dona fatal jugar. És a dir, vale. Bueno, jo també, també t'ha de dir. Vale. Un experto en 2 horetes, hora i mitja, se l'ha acabat. Se l'acaba. I ha dit, ¿esto què és? I ha dit, és entretingut, per què? Pues perquè és entretingut al principi, no? El fet d'estar dins del joc, trencar eixa barrera del televisor i estar dins, un shooter en el que tu mateixa vas en les mans fent les coses, així, exactament, ahí se me veu en pantalla. Tu fas les coses, és entretingut, però la xispa s'acaba en seguida en el moment en el que veus que el joc... És positiu per a quan vagis en busca de jocs de segona mà, no? A les tendes. Sí. Aquest joc jo crec que serà d'aquestos que ara mateix el gastes les cuques, però que d'ací un mes ja el trobaràs per segona mà, que valdrà pues, a lo millor 40, 50... 3 duros, sí. Serà d'estos, bueno, si tenim... Perquè no el voldrà ningú, bàsicament. Perquè no el voldrà ningú, però bueno, l'experiència hi està. La nota més alta que ha rebut és un 7 en la seva versió original. En esta li han donat un 5, perquè és que no implementa cap. Al larguero. Estem parlant de que normalment es considera que quan un joc baixa del 7,5 a començar a ser mediocre, doncs imagina't un 5. Un 5 és jugabilitat, Estava pensant però... si no dur-lo, però és que no tenia altra cosa. No passa res. S'ha de comentar també això, no sempre arriben videojocs superguais, sinó que també trobem... És que és un problema que tenen, jo crec, tots els videojocs de VR, el fet de que és que al final sacrifiquen molt per aquest apartat d'inclusió i sacrifiquen IA, sacrifiquen jugabilitat, no?
perquè estàs destinant recursos a altres coses, i és un problema que crec que tal. Hauran de No polir obstant- en el futur. No obstant, sí que hi ha jocs prou bons de VR, per exemple, l'Iron Man de VR ha tingut molt bones notes, Ah, que guai. el Astro Playroom de VR, que va haver en Play 4, també va tindre molt bones notes, però ja dic, són casos... Puntuals. Sí, podríem dir que sí. Ara sí que passem ja a la nostra secció retro, parlem de Tetris i comencem en la història, no? Sí, Per què efectivament, naix és que- Tetris? Suposo que vas a contar-me un poquet tot. A veure, és que Tetris, efectivament, com la gran majoria de la gent sabrà, es va popularitzar amb la Game Boy. Nintendo va ser el joc que va debutar amb la Game Boy i que amb dues coses pues, van ser un èxit rotund quan van eixir, principalment perquè les consoles portàtils no estaven massa assimilades per aquest moment. Parlarem en algun moment del programa més endavant de quines van ser les primeres consoles portàtils, però avui no. Avui, com dic, es va conèixer Tetris per Game Boy, però més enllà de la realitat això va ser en el 98 i ens retornem fins al 85. Bé, per què? Vale. Pues perquè, mira, hi ha un senyor... Esta imatge és de les últimes, no? No, això és el logo de Tetris. És el logo de Tetris. És el logo actual de Tetris i ara, conforme explique, El veig prou modern. anirem veient les diferents versions. Bé, hi ha un senyor, un soviètic, que era de la URSS en aquell moment, que li deien Alexei Pazinov. Vale. És un nom un poc... Encantada de conocerte. Exacte. Bé, este senyor va tindre la idea d'adaptar a ordinadors un joc de taula molt conegut que era d'encaixar peces de 5 quadres. Si es fixes, totes les peces de Tetris tenen 4 quadres. Tant Sí. la L com el pal. Pues, un joc de taula d'encaixar peces de 5... no el tenim en ordre, però està per ahí, dins d'una caixa. Val? I ell va dir, per què no ho adapte a ordinador? I efectivament, a l'intentar adaptar-lo i per les limitacions, mira, això és la segona versió de Tetris. La primera, que va eixir per a l'ordinador Electrònica 60, amb moltes limitacions, precisament, va reduir els quadrats a 4 per a que fora més fàcil per a poder encaixar les peces. D'ací precisament, si el joc de taula s'anomenava Pentagonium, este es dia Tetronium, de vale. 4, perquè són 4 blocs els que... És aquest, el primer. Eixe és el primer. Bé, tetra, d'ací ve el nom Tetris, no? De 4 blocs els que tenen les peces, totes, si el fixes, l'escala, el palo, la T, totes les peces tenen... Les peces, de fet, tenen un nom propi, però no l'he trobat, però sé que tenen un nom propi. Que guai. No sé si sabia. això s'ha llevat ja canònicament, però me recordo que les peces tenien un nom, però no l'he trobat. Però sé que tots diem l'escala, la L, però no, tenien un nom. Tenien un nom. Com ha sigut l'evolució de Tetris? Perquè s'estan quedant ja sense temps. Com i hem dit hem ahir, de fer un resum. Es va fer una conversió a MS2 en eixa imatge de colorets que veiem i es distribuïen còpies gratis, i això és una cosa que dius tu, gratis, sí, perquè la URSS controlava les relacions mercantils i les compres i tot, no? El govern de la URSS aleshores es distribuïa gratuïtament a Hongria. Què va passar? Que va obtindre popularitat i l'empresa... És que és complicat, Sí. tens que dir-me totes les empreses. Microsoft Sí. es va encarregar de fer versions per a Spectrum i una consola d'Atari que hi havia en aquell moment. Un poquet il·legalment, perquè com dèiem, la URSS i tal, es van arribar a diversos acuerdos que el que van fer és donar-li la llicència de distribució en consoles entre Nintendo i Atari, que tremenda baralla va haver ahir, que al final s'ho va endur Nintendo perquè ho va publicar per Game Boy, i l'altra, pues, per a l'altra companyia, a ordinadors, no? I ahí tenim de fet la versió de Game Boy. I què va passar? Que quan este contracte va finalitzar, el nom del creador,
i un amic seu van fundar The Tetris Company en Estats Units per gestionar totes les llicències i els drets de marca de Tetris. Aleshores el joc ja és seu i els jocs actuals, que t'he dut tres ahir un poquet, els jocs actuals, tots els que eixen actualment, han passat per ahir per llicenciar-se i tot. Mira, si tenim per exemple vale, sí. Tetris 99, que és un Battle Royale online, el Tetris de mòbil d'Electronic Arts, que el coneix Tokiski, i el Tetris Effect, que és un Tetris amb molts modes i tal. Tots els jocs, incloent aquests actuals, han passat per The Tetris Company i si és il·legalment, ells s'encarreguen de dir fuera. Fuera de aquí, no vales. Y esto es todo. Y esto es todo. ¿Fan de Tetris, sí, no? He jugat prou a Tetris, Jo també. no podria dir-me que sóc un gran jugador. De totes formes, he de destacar que el meu germà sí, de fet va guanyar un premi a l'institut en un evento. en un concurset que es va fer fa un parell de setmanes. Que bé, enhorabona, el teu germà, com li diuen? David. David, enhorabona. A seguir, aixina. Alberto, la setmana que ve més cosetes. Comentarem tots aquests esdeveniments de videojocs que hi ha i mil gràcies per estar ací. Jo, com sempre, encantat de difundir aquesta cultura ací. Gràcies per l'espai i ens veiem la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Nosaltres seguim amb més Mosaic de les Comarques. No se n'aneu.